L'Ateneu barcelonès, amb més de 150 anys d'història a la ciutat, inicia ara una nova etapa després de les eleccions a la presidència, on la candidatura al Teu Ateneu s'ha imposat amb l'objectiu d'obrir més vies de participació en la gestió de l'entitat. Nosaltres volem polir algunes coses, molt del tracte, podríem dir, intern, molt de la relació del soci amb la Junta i amb l'administració de la casa, elements que podríem dir facin més còmode la vida de l'associat i que li permetin una participació i un control de la vida de la casa molt més, podríem dir, real. Altres reptes que es proposa a la nova junta directiva són millorar la col·laboració amb el teixit associatiu de Barcelona i Catalunya i esdevenir un productor d'activitat cultural i intel·lectual. També es proposen atraure més joves a l'entitat, una tasca que afavoreix l'escola d'escriptura. En Roger, per exemple, està escrivint una novel·la i l'Ateneu és el lloc idoni per fer-ho. El jardí, un lloc tranquil i maco per escriure. Hi ha molta gent que està escrivint, parlem del que estem escrivint tots plegats i això ajuda també. De fet, una de les característiques que l'ha definit des del seu naixement és la capacitat de diàleg que es viu entre les seves parets i l'enriquiment intel·lectual entre els socis. Ha sigut plural internament i tolerant en el debat. Per tant, aquí han pogut concórrer gent de posicions diverses que en el moment que s'estan aquí es pot no estar d'acord, evidentment, i es pot debatre, però hi ha hagut l'escola de tolerància, no? Que en definitiva és escola de democràcia. És un lloc que ens trobem gent que pensa diferent, que som diferents, i en canvi ens asseiem un al davant de l'altre i podem parlar. Doncs aquí hi ha gent amb la que dóna gust parlar, encara que de vegades hi estiguis d'acord o no, però és molt agradable. Amb presidents il·lustres com Àngel Guimarà, Valentí Almirall o Lluís Domènech i Montaner, l'Ateneu barcelonès és avui dia un motor cultural a la ciutat, amb la biblioteca civil privada més important de Catalunya i una sòlida oferta cultural amb més de 700 activitats l'any.